fa tot just uns dies que s'anunciava que Barcelona serà la seu novament de la gala d'entrega de lliurament de les estrelles Michelin 2024, un fet que no es produïa des de l'any 2011. Malgrat que Barcelona és la ciutat que més distincions ha rebut de l'Estat per part de la guia Michelin. Actualment Barcelona disposa de 24 restaurants estrellats, en el bon sentit, i molts altres recomanats per la mateixa guia. I tot i així, més enllà del nombre absolut, aquest fet demostra la vitalitat, la força, la qualitat de la cuina i la gastronomia catalana i de la nostra ciutat. És evident que la gastronomia és un dels elements prioritaris del turisme urbà. Nosaltres creiem que així ho ha de ser, com ho és també el turisme de compres o, evidentment, el turisme cultural. Més del 90% dels turistes, de fet un 92,4% el 2011, van als restaurants a degustar la gastronomia global i destinen prop d'un 50% de la seva despesa a la ciutat a aquest sector. A més, el visitant de caire gastronòmic, és a dir, la persona que ve a la ciutat amb intenció ja de fer aquest consum, gasta un 24% més que la mitja dels visitants de la ciutat. I per això, sabent tota la importància d'aquest sector, sí que voldríem saber això, quines són les mesures que durant el mandat 19-23 s'han dut a terme per part del govern municipal per promoure Barcelona com a destinació turística vinculada al món de la gastronomia.